Avui estem aquí en una data històrica perquè estem aplegats tot el col·lectiu de bombers, des de comandaments intermitjos, els comandaments i bombers, per dir prou a aquesta política de precarització dels serveis públics que s'ha instaurat a la Generalitat de Catalunya i concretament afectant els bombers. Fa un any que venim denunciant les mancances estructurals. L'administració, la direcció general, mirant cap a un altre costat i manipulant les estadístiques, fins i tot amagant algunes, com el tema de suïcidis, doncs no feia cas omís dient que baixava la sinistralitat i que, per tant, no mancaven bombers. Nosaltres hem fet palès aquestes mancances, hem fet paleses aquestes necessitats i ara la Direcció General s'ha adonat de que són reals aquestes mancances estructurals, de que les conseqüències poden ser més greus a la resposta que donem a la ciutadania i vol impulsar de forma lineal i inquisidora i impositiva un augment de jornada lineal. Nosaltres diem que aquest augment de jornada lineal no dona solució al problema, sinó que l'agreuja i que en cas d'una simultaneïtat de sinistres, que és el principal problema que abordem als cossos de bombers, amb un augment de jornada els bombers no tenim el tot de l'ambigüitat. Per tant, si surt un foc a Girona i un altre a Terres de l'Ebre, doncs els bombers no podem donar resposta a tots dos a la vegada.